l'any que ve farà 40 anys que Igualada no té actualitzat el document principal que té qualsevol ciutat per planificar no només el seu present, sinó sobretot el seu futur. Per tant, Igualada està treballant la ciutat, està gestionant l'urbanisme de la ciutat, està gestionant què ha de passar en cada una de les parts de la ciutat amb un document de l'any 1986, amb un document de fa 40 anys. Això és una anomalia i és una mostra de la poca ambició, el que deia al principi, de la poca ambició del govern de Junts, del govern de Marc Castells, per pensar i per planificar la ciutat al futur i que tothom tingui oportunitats, sobretot les futures generacions. Hi ha un document del mateix Ajuntament que diu que un 45% dels joves d'Igualada creuen que hauran de marxar d'Igualada per garantir el seu futur. Això no pot ser, això és inacceptable. El problema és que no hi ha cap ciutat de la nostra mida que tingui un pla urbanístic del segle passat. Vilanova i Geltrú el va actualitzar l'any 2001, Vilafranca del Penedès el 2004, Manresa l'any 2017 i Igualada tenim un document del 1986.